Senyores i senyors, bon dia, amics. És un plaer gran poder participar en nom del CATS en l'obertura d'aquesta jornada i és un honor comptar amb la presència del conseller. I és que avui és i serà un dia important perquè el que ha de passar aquí és important. Es parlarà i es treballarà sobre la implementació a Catalunya de l'Agenda 2030. I es farà amb tres sessions introductòries, precedides, perdó, tres sessions amb una introducció prèvia, que són la primera dedicada a persones, la segona a prosperitat i la tercera a aliances. Ara fa exactament tres anys que l'ONU, l'Assemblea General, va aprovar l'Agenda 2030. Ahir mirava un informe presentat pel secretari general fent balanç d'aquests tres primers anys. És un informe que el trobareu a la web de les Nacions Unides i que és molt recomanable. L'anàlisi, aquest balanç es fa objectiu a objectiu, parant en cada un dels 17 ODS. Aquest primer balanç, després de tres anys, com molts sabeu, no és per tirar coets. S'ha avançat poc en tres anys. Convé dir-ho. En molts objectius no s'ha avançat gens. I els que sí s'ha avançat, s'avança però lentament. Però això, és una opinió personal, no ha de desanimar ningú. Al contrari, crec que ens ha d'esperonar. Els principis, com molts sabeu, sempre, quan la tasca és complicada, són lents, són feixucs. A més, n'hi ha de bones notícies. N'hi ha molts exemples. Un que m'ha colpit especialment és una reducció dràstica de la mortalitat infantil en els darrers anys a l'Àfrica subsahariana. Però a banda d'això, el que té aquesta Agenda 2030 és una certa dosi d'utopia. I ahir, parlant amb una amiga meva, em va mostrar unes paraules d'un gran periodista i escriptor uruguaià, que és l'Eduardo Galeano, que segurament molts de vosaltres coneixeu, i que deia: la utopía está en el horizonte. Camino dos pasos, ella se aleja dos pasos. Y el horizonte se corre 10 pasos más allá. Entonces, ¿para qué sirve la utopía? Para eso. Sirve per a caminar. És força utòpic, però a Catalunya, que és un país relativament petit, ho podem fer real. D'entrada, els catalans, sobretot darrerament, d'horitzons que s'acosten, s'allunyen i s'acosten, en comencem a saber. I sobretot perquè estem a temps, conseller, de fer de l'Agenda 2030 una eina fonamental de país. Ahir, el president de la Generalitat de Catalunya va presentar el pla de govern per a aquesta legislatura. Molts elements d'aquest pla de govern ja estan influïts per l'Agenda 2030. És una bona notícia. Però a molts de nosaltres, ens agradaria anar molt més enllà. Ens agradaria que l'Agenda 2030, després d'un gran acord parlamentari, fos el pla de govern. Ahir vam celebrar plenari del CATS, cosa que passa un cop cada mes, mes i mig. Però va ser un plenari diferent perquè ens va acompanyar el conseller. Que ens acompanyi un conseller és poc sovint que passa. Però a més el conseller va participar, i va participar activament, això passa encara menys sovint. I no només això, ens va motivar i ens va provocar. Això crec que només havia passat una vegada en els 6 anys que jo porto al CATS. De manera que el que he dit aquí ho dic perquè ahir vaig conèixer una mica el nostre conseller i sé que ell hi estarà d'acord en fer d'aquesta Agenda 2030 una eina de país. Conseller, moltes gràcies pel vostre suport. És un agraïment profund el que sentim i estem segurs que amb el vostre lideratge això podria ser real. Gràcies.
Molt bé. Bon dia a tothom. President Rodés, moltes gràcies. Moltes gràcies per ser aquí, però sobretot moltes gràcies per la presidència que exerciu d'aquest CATS, no? Que ja comença a ser quelcom més, no? En parlàvem amb l'Arnau, que unes sigles, diguéssim, ininterpretables, no? És a dir, comença a tenir perfil i personalitat pròpia, n'estic convençut. Gràcies als membres del Consell que sou aquí i gràcies també a les institucions, ajuntaments, ONGs, estudiants, professionals, empreses, tots els que aquí esteu. En Ferran Rodés parlava de lideratges. Em temo molt que el lideratge autèntic de la gent de 2030 és aquesta sala. En aquesta sala i més, no? Però aquí probablement hi ha el nucli central, petit, però amb una capacitat de multiplicació potentíssima que ha de donar consistència i fer versemblança en aquesta perspectiva que ens ofereix la gent de 2030. No? En tot cas, és un goig, no? Estar aquí avui compartir amb tots vostès aquesta jornada. 3 anys després de l'Assemblea de Nacions Unides, 2 anys després de que el govern de Catalunya es posés en marxa gràcies a l'iniciativa i a la tenacitat del CATS en posar a disposició un primer informe complet, exigent i molt potent, sincerament. Jo crec que el govern va tenir el cert d'entomar això i de fer-lo seu. Ara es tracta de com estem des d'aquell 2016 en què en Raül Romeva presidia, liderava i impulsava aquest procés, a una etapa en la que amb diferents persones, amb diferents equips, però amb la mateixa voluntat, amb la mateixa visió i espero que amb el mateix grau de compromís, doncs aquesta gent decidi quelcom més que un... quelcom més que una marca, quelcom més que una retòrica més o menys ben intencionada, com avui dèiem, no, president, en el plenari del Consell del CATS. Efectivament, és un compromís global, ha de ser un compromís global de país el que estem formulant i el que estem tractant de materialitzar, no, de donar solvència i arrelament al conjunt de la societat catalana, no? Jo crec que tenim una certa, Ferran Rodés també ho deia, una certa avantatge. Som un país petit que ens estem construint, teòricament i pràcticament. I ho estem fent amb unes determinades ambicions, però jo crec que també amb unes evidents oportunitats, possibilitats. Sé que Catalunya en pocs mesos, anys, acabi sent referència en la implementació de l'Agenda 2030, és quelcom més que una possibilitat. Per nosaltres és una autoexigència, però per Europa i per al món pot ser una referència perfectament acreditada i perfectament reconeguda, en la seva, a la mesura que siguin capaços de fer-ho realitat, no? Allí el pla de govern, com deies, president, el president de la Generalitat va esmentar i va... Efectivament, l'Agenda 2030 està present en moltes de les mesures, però a més jo crec que va quedar clar el concepte mateix. L'Agenda 2030 és també no una mesura, però sí un eix, una línia de treball que ha d'afectar, que és assumida i que ha de comprometre a cada un dels departaments de la Generalitat. Ja ho sabeu, en els documents que tenim ara en treball, doncs el que fem és assignar cada un dels 17 objectius com a motor, no com a exclusiu ni com a propietari, però sí com a motor i com a responsable de la seva implementació a un dels departaments, a un o altre dels departaments de la Generalitat. De fet, el que estem dient em sembla és que, com dir-ho, podríem estar assistint a una doble transició. La transició de país, cap a on? Cap a un estat, cap a una república. Veurem què són capaços de posar en peu. D'això es tracta. Però també d'aquesta transició cap a un món sostenible, cap a una societat equitativa,
reconeguda en si mateixa, capaç de combatre totes les seves contradiccions i capaç de superar-les. Que és això, en definitiva, el que l'Agenda 2030 ens està demanant. Ahir dèiem, i avui també voldria repetir-ho, que en aquesta línia dels 17 objectius de l'Agenda 2030 hi hem de no afegir, perquè hi és implícita i explícitament en alguna mesura, però jo voldria fer-hi un esment especial, un compromís, si és que volem efectivament convertir-nos en referència a Europa i al món en aquesta matèria, un compromís de qualitat democràtica, un compromís de respecte per nosaltres mateixos, pels nostres ciutadans, per les nostres institucions, per les nostres ONG, en fi, per tot l'entramat que representa la possibilitat de tirar endavant aquesta estratègia. Tenim tots els elements sobre la taula preparats com a govern i ara es tracta de donar el salt. La comissió interdepartamental ja funciona. Dintre de pocs, anava a dir setmanes, de pocs mesos, no, setmanes no, mesos, estarem en condicions de dur a la taula de govern no ja el document formal, global, de reflexió i d'orientació, sinó també la concreció, que ja està fet, elaborat, però que cal revisar i actualitzar, dels centenars de mesures i compromisos que la seva versió actual del pla inclou. Això vol dir que a mitjans de l'any que ve espero que tinguem aquesta feina completada i posseïda, perfectament assumida. Però a partir d'aquí, no és que el govern se n'hagi de desentendre, però el que ha de fer és extendre. I extendre vol dir la societat i vol dir el Parlament. El Parlament, la representació del país ha de fer seu, i si cal la de debatre i la d'enriquir o modificar, si així ho decideix, i encara més, els que sou aquí avui, per això deia al principi que sou els autèntics protagonistes, els autèntics líders, haureu d'estar participant en aquest procés d'apropiació col·lectiva de l'Agenda 2030. I crec que, per tant, l'any que ve és clau en aquest terreny. Tots voldríem anar de pressa i córrer i començar a completar els aspectes que, com deia en Ferran Redés, encara no s'han verificat en l'agenda global de Nacions Unides. Perquè no és només que alguns no s'hagin verificat o no hagin avançat prou o gens, és que altres han retrocedit, em temo. I, per tant, hi ha molta feina també inclús a recuperar. De manera que aquí estem, aquí esteu. L'agenda és vostra. Avui teniu un dia, un matí sencer per constatar-ho, comprovar-ho i enriquir-hi i afegir-hi valor, en el millor sentit de la paraula. Bona feina, un bon matí i gràcies per endavant. Estic convençut que quan això efectivament arribi a les taules formals i oficials ho farà gràcies a jornades com aquesta i altres que vindran i gràcies al Consell del CATS, que seguirà insistint, apretant, criticant, molestant, si cal. Doncs que això serà efectivament quelcom més que una possibilitat o una il·lusió d'uns quants i que serà una realitat efectivament que el país haurà fet seva en tots els sentits. Molt bé, moltes gràcies i felicitats, Arnau Caral. Gràcies, conseller, i jo crec que enhorabona a tothom. És a dir, estem en un procés, com bé ha dit vos i també ha dit el conseller, el president del CATS, és un procés col·lectiu. L'Agenda 2030 és un petit somni, és un petit instrument que ens permet tenir un relat col·lectiu per una mica sortir, que sempre diem des del CAT, sortir de la roda del hàmster, en la qual estem sempre treballant molt i com més treballem, com més correm, més corre la roda i estem al mateix punt. Per tant, una mica l'Agenda 2030 és aquell element que permet trencar l'eix de la roda i al mateix temps permet veure que hi ha milers de rodes de hàmsters al teu costat i que mai convergeixen. Per tant, aquesta Agenda 2030 no només ens convida a trencar l'eix de la roda, sinó també a fer aquesta comunió, aquesta aliança amb la resta de hàmsters que estem corrent des de fa molts anys per transformar la societat. Per tant, això és l'entrada, diguem-ne. Per tant, avui una mica la jornada aquesta que hem organitzat des de
al departament, amb l'impuls doncs, del CATS, del Gabinet, de la gent de la Direcció General de Cooperació, més l'Agència Catalana de Cooperació, la Direcció General de Fets Multilaterals. O sigui, és un projecte, diguem-ne, que com a Departament d'Acció Exterior, Relacions i Institucions de Transparència s'ha agafat, diguem-ne, com ens hem ofert, diguem-ne, a portar-ho, a facilitar-ho, però que participa del govern, diguem-ne, aquesta jornada d'avui és una jornada en la qual ens fa especialment il·lusió, atès que no és nostra, és vostra. Val? Avui el que estàvem dient, fa molt temps que estem observant com en alguns països és el món civil el que està impulsant, el que està empenyent a les institucions públiques, a prendre part, doncs, a impulsar l'Agenda 2030. Aquí a Catalunya tenim, per sort, una sèrie d'entitats, d'institucions, d'organitzacions que fa molt temps, abans fins i tot de l'aprovació formal de l'agenda, doncs, que estaven al darrere, que estaven empenyent, que van formar part del procés de la negociació, per tant, són entre cometes pares i mares, doncs, aquests ODS. I avui el que volíem mostrar aquí és dir, per què no oferim un espai perquè aquestes entitats i organitzacions ens puguin explicar què estan fent i puguin també motivar i inspirar a tota una altra sèrie de col·lectius que comencen tot just ara doncs, a treballar amb l'Agenda 2030. Per tant, la jornada d'avui és, entre cometes, un petit reconeixement a totes aquelles organitzacions que esteu treballant de forma efectiva doncs, amb l'aplicació de l'agenda, però al mateix temps també una mica pretén ser un element d'inspiració a altres actors del món civil i del món institucional que vulguin sumar-se a l'Agenda 2030 i al mateix temps també és una plataforma perquè nosaltres, des de la Generalitat, puguem aprendre també del que esteu fent vosaltres i, per tant, que puguem trobar sinergies entre tots, tot el que esteu fent. Perquè, bàsicament, l'Agenda 2030 és això. Entenc que no cal explicar què és l'Agenda 2030, si no seríem aquí, però sabeu que hi ha, de l'Agenda hi ha aquelles famoses 5 P's, persones, prosperitat, planeta, pau i partenariat. Avui, el que nosaltres com a CATS i com a departament el que volem oferir, basant-nos en la P de partenariat, és una plataforma per trobar aliances, compartir visions i aliances. Per tant, i acabo aquesta breu introducció inicial agraint no només la participació doncs, a tots els assistents, sinó també de totes les entitats que fa temps que esteu treballant doncs, amb l'Agenda 2030, que heu estat també, que heu estat a darrere nostra. Primera, heu respost a la crida cada vegada que us hem demanat alguna col·laboració de forma generosa, un altre cop basat en aquesta P de partenariat i d'aliances. I dos, diguem que heu estat al darrere també empenyent, motivant i de tant en tant també estirant les orelles quan calia. Val? I jo crec que hi ha hagut casos en els quals hi ha hagut un diàleg molt interessant i que hem après molt de les vostres aportacions. En aquest sentit, diguem-ne, avui tenir la CUP, GUNI, i és global, l'Institut de Salut Global de Barcelona, tenir el Consell Nacional de les Dones, tenir la Universitat de Nacions Unides, tenir Respon.cat, tenir la NUE, UNESCO-CAT, Centros de Catalunya, ESADE o el Consell de Relacions Laborals, que inclou no només la Generalitat, sinó també doncs, les patronals i els sindicats, incorporar UNICEF Comitè Catalunya, que vam fer un fantàstic informe titulat Nova Labadà, per introduir la perspectiva doncs, dels infants amb l'Agenda 2030, i finalment també tenir per exemple, la gent de xarxa de Fair Trade que està a Brussel·les, que treballa a nivell europeu, però que per tant també intenta des de a nivell europeu doncs, empènyer, doncs fa molt de goig. I també fa molt de goig tenir avui a la sala dues persones que estan en aquests moments participant en una plataforma creada per la Comissió Europea per assessorar la pròpia Comissió en com avaluar, com aplicar l'Agenda 2030 a nivell europeu. Tenim en Sergi Corbalan, de Fairtrade, i tenim també l'Eva Gené Llopis, d'ESADE. Nosaltres, com a CATS, també som membres, a través de la xarxa europea de consells assessors, també som observadors d'aquesta plataforma, juntament amb Nacions Unides, el Banc Mundial, l'OCDE, el Comitè de Regions i el Comitè Econòmic i Social. Breument, perdoneu la introducció, però crec que era just agrair la gent que esteu aquí. A partir d'aquí, si em permeteu, explico breument com estem a nivell de pla, tinc poc temps, però crec que és molt bo que sapigueu com estem treballant des de la perspectiva del govern, amb aquest impuls i del CATS, i amb aquesta nova insistència, perquè és veritat, anem insistint, i també que es veieu que volem comptar amb vosaltres, no només en l'elaboració del pla, sinó també d'aquí al 2030. Per què? Perquè aquest pla, malgrat que hi hagi un primer document aprovat formalment, ha de ser un pla obert, és a dir, l'Agenda 2030 ja s'ha d'actualitzar, s'ha d'avaluar,
per salvaguardar, s'ha d'actualitzar regularment per anar garantint que estem avançant realment cap a l'assoliment dels ODS. Com bé han dit tant el conseller com el president del CATS, el nostre Consell l'any 2000, just després, just abans de l'aprovació de l'agenda, ja va fer un toc d'alerta al govern dient: si voleu fer un pla nacional per aplicar els ODS, amb la nostra experiència, què volem fer? I ho vam dir d'una altra forma, no tant amb la imatge del hàmster, perquè no s'hagués entès, però vam dir: volem contribuir a que sigui un procés realment transformador. Tenim molts plans, tenim moltes estratègies que moltes vegades han requerit un gran esforç d'elaboració, però en canvi l'impacte és limitat. Llavors, per tant, en aquest sentit, el que vam fer va ser oferir al govern la possibilitat de fer un informe, que és aquest, que en tenim còpies per si voleu al nostre despatx, us en farem arribar, però està a la pàgina web, que és l'Agenda 2030, transformar Catalunya, millorar el món. Amb aquesta idea, l'informe tenia aquesta doble connotació, que no se us escapa, de dir: per assolir els ODS a escala global, Catalunya ha de contribuir a assolir els ODS a escala global a través de les polítiques de cooperació i de tota la política d'acció exterior, però a part de, per poder millorar el món, diguem-ne, hem de transformar al nostre país. Val? Hi ha molta feina per fer. Sempre posem l'exemple, que ens posa sempre l'exemple, de si tu agafes el metro a la zona universitària davant de Palau Reial i baixes al Raval, canvia completament la realitat de la ciutat, val? En tots els termes. Val? Per tant, tenim també molta feina per fer a casa nostra. Transformem Catalunya i a partir d'aquí també transformarem, millorarem el món. Aquest informe que es va aprovar justament avui fa dos anys, el plenari del CATS va aprovar l'informe, i aquest informe que feia era intentar analitzar fita per fita, de cada ODS, fita per fita, quins són els reptes principals que el CATS, com a òrgan assessor independent però vinculat al govern, doncs suggeria que calia afrontar a l'hora de fer un pla d'aterratge o de localització dels ODS al nostre país. Aquest informe es va fer amb un conjunt d'actors del món civil i del món acadèmic. Ens hem de deixar alguns que després s'han resolt. Per exemple, UNICEF, Comitè de Catalunya, a partir d'aquí van treballar ells, després de parlar amb nosaltres, amb un informe molt bo que us recomano, que és Nova Labadà, que és aquesta perspectiva d'infants. També vam parlar amb la gent del Consell Nacional de les Dones, i aquí també hem estat treballant, hem de treballar a veure com integrem aquesta visió. L'informe, però, es va lliurar al govern, i el govern va acordar que aquest seria un document, el document de referència per poder elaborar el pla. El govern s'havia compromès, si l'informe s'aprova al setembre de 2016, prèviament el govern ja s'havia compromès a fer un pla d'aterratge dels ODS i ho va incorporar en el pla de govern de la passada legislatura. A partir d'aquí, el 14 de febrer del 2017, el govern el que fa és aprovar un acord de govern en el qual diu: tirem endavant el pla i creem un sistema de governança en el qual hi haurà una comissió interdepartamental adscrita al Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència, integrada pels secretaris generals de tots els departaments de la Generalitat, i a partir d'aquí una comissió tècnica a nivell de directors generals i subdirectors que seran els responsables d'articular, de treballar en la definició del pla. I tot aquest entramat està, diguem-ne, sustentat per un petit òrgan que és el CATS, que actua com a secretaria tècnica del pla. En el moment d'elaborar el pla, i vam fer un primer document de base, que és el que existeix i que malauradament va quedar aturat, diguem-ne, a partir de l'aplicació del 155, i ara l'estem tornant a activar, i es va reunir la comissió interdepartamental el dia 14 de setembre i ara el dia 4 d'octubre es reuneix la comissió tècnica. Aquest pla, diguem-ne, el que fa és hi ha un document de base aprovat el juliol del 2017, i aquest document de base el que fa és identificar compromisos. Nosaltres passem la proposta que es va fer, que el govern va acceptar i és amb la qual treballem, és passar de les fites de les Nacions Unides a compromisos concrets per Catalunya, perquè compromisos denota una voluntat d'acció, de ser proactius. I no són compromisos instrumentals, és a dir, no estem dient farem un pla nacional per impulsar, no, estem dient, per exemple, garantirem que el 50%... Si digués algun compromís, segurament m'equivocaria, però tinc aquí uns quants i aprofito que els tinc per dir-ho. Per exemple, en el cas de l'OS15, que és el de biodiversitat o el medi terrestre, hi ha un compromís molt clar, que és que el 30% del territori estigui protegit. Val? Això és un compromís
S'ha de garantir aquest compromís. O, en canvi, hi ha també un altre compromís, en l'ODS-13, que és cal aprovar, en aquest cas sí que és molt instrumental, cal aprovar la llei de canvi climàtic. I és molt instrumental, però en si mateix la llei és essencial. O, per exemple, en el cas de l'ODS-16, un compromís era doncs, l'aportació econòmica que el govern vol fer doncs, per treballar en tot el procés de resolució de postconflictes doncs, a Colòmbia. Val? Per tant, són compromisos molt, molt, molt clars. I això ho fem, aquests compromisos estan distribuïts en una doble dimensió, en una dimensió de compromisos a Catalunya, val? Allò que fem al nostre país, i compromisos a Catalunya, de Catalunya al món. Per tant, tot allò que nosaltres com a país, en aquest cas com a govern, estem fent doncs, de cara al món a través de les polítiques de cooperació al desenvolupament i a través de les polítiques d'acció exterior. Aquest document que s'ha aprovat, com dic, que es va lliurar al govern el mes de juliol, en aquests moments contempla 750 compromisos, val? D'aquí al 2030, val? I per cada compromís, no només hi ha la redacció concreta del compromís mesurable, sinó que també hi ha els instruments de planificació o normatius en els quals, per un costat, alguns d'aquests compromisos ja estan incorporats, quins departaments són els responsables d'impulsar aquests compromisos, quins horitzons temporals contemplem, molts d'aquests compromisos haurien de ser assumits abans del 2030 i tenim uns indicadors operatius d'aquest pla. En aquests moments, un dels temes que sempre hem estat parlant és com integrem una sèrie de visions transversals. És a dir, no pot ser aquest pla falta encara identificar compromisos nous, compromisos que no estan ni en planificació vigent ni en preparació, encara no estan a la ment del govern, per tant, cal identificar els compromisos. I a part d'això, s'ha de treballar en la coherència de polítiques. Què vol dir això? Que hi ha d'haver una sèrie de perspectives que estiguin integrades amb tots, primer, que tots els compromisos siguin coherents, i després el que volem també és que hi hagi una sèrie de visions transversals que impregnin tot aquest document. Hi ha la perspectiva de gènere, val? Hi ha la perspectiva intergeneracional, tant els infants com la gent gran, en un país que estem veient-se és important tenir aquesta perspectiva, i hi ha també una perspectiva, diguem-ne, d'equitat. No pot ser, si volem una societat més justa i solidària, també hi ha d'haver aquest relat amb tots els compromisos. Val? És un procés llarg, per tant, jo crec que d'aquí al 2030 el pla anirà tenint millores, però amb aquest plantejament el que volem és que sigui un plantejament molt clar, que ens permeti també vincular el pla nacional amb el pla de govern, val? Que van estar lligats. Hem d'incorporar la proposta que hem fet als departaments és que a sobre hi hagi una columna de cada compromís tingui associat el cost o el pressupost associat a aquest compromís, val? Perquè és una manera, diguem-ne, de demostrar la solidesa i la solidesa del compromís i al mateix temps és un element d'avaluació per part del govern i per part dels propis actors del món civil sobre el grau d'assoliment d'aquests compromisos. Tot això, diguem-ne, és un plantejament prou ambiciós, ambiciós, però que en comparació, diguem-ne, analitzant què estan fent en altres llocs, veiem que aterra molt el que és l'agenda 2030. Val? En molts casos el que estem veient és promeses de farem moltes coses, volem fer molts plans, volem fer moltes estratègies, i això està molt bé, però nosaltres ens fixem més en el compromís, en l'objectiu final, en què volem assolir, i llavors a partir d'aquí ho vinculem amb tot el marc de planificació i normatiu. Crec, conseller, que he arribat al límit de la meva intervenció. Tenim més informació doncs, per el CATS i el departament. Som un departament on hi ha govern obert, hi ha transparència, per tant, som molt transparents i som molt oberts a qualsevol pregunta que ens vingui sobre els ODS, benvinguts siguin, i ja estem molt, molt agraïts de poder explicar doncs, el plantejament. Però jo sí que ara, si us sembla bé, deixaria pas als veritables protagonistes que sou vosaltres. Per tant, sí que ara convidaria doncs, a la taula, desapareixem, en el meu cas encara hi ha tota la sessió, però a partir d'aquí sí que demanaria doncs, ja que els ponents de la taula, la primera taula sobre persones, pogués pujar. I tingueu present dues coses que ho estem gravant, aviso, són aquelles parts que toca avisar, ho estem gravant, per tant, perquè després ho passarem a la pàgina web, i a partir d'aquí també teniu, hi ha una sèrie de hashtags que no apareixen a la pantalla, però que us direm ara que si voleu fer tuit, doncs, si voleu seguir per Twitter, doncs ho podeu fer. Gràcies. Si m'ho permeteu, només
sigueu tan sostenibles com aquest recinte en el que esteu treballant, que és un exemple meravellós de com es pot recuperar la història i projectar-la al futur. Molt bé.